Aprofitant que estem molt guapos aquí a dalt de l'escenari, ens cantarà la cançó de Tipi Tipi Tap, de Toni Jiménez. Vinga, endavant. Cantaran la cançó de Silvestre d'Àngel Navarro.
ser 11. L'any que ve d'11 ja. Oh, clar. Sí, doncs 12 en farà 13 l'any que ve. Jordi farà 12 l'any més. Molt bé.